Estem ací per a presentar el concurs Twitteratura UV, el primer concurs de microrelats en valencià, adreçat a alumnes matriculats a la Universitat de València. Un concurs que naix amb la finalitat de potenciar i normalitzar l'ús del valencià a la xarxa social Twitter. Podran participar alumnes amb matrícula vigent aquest primer semestre del 2019 a qualsevol de les facultats de la UV, de la Universitat de València. Es podrà participar amb un màxim de 5 microrelats des de cada compte de Twitter. Els textos seleccionats es publicaran en la nostra plataforma web i en les diferents xarxes socials creades per al projecte. Hi haurà 3 premis per als guanyadors. Un primer premi de 300 euros, un segon premi de 200 euros i 2 tercers premis de 50 euros cadascun. Al final, si pensem bé, Twitter forma part de la nova oralitat. No? Tots hem tingut converses en Twitter amb gent a la que no coneixem o a la que coneixem però mai havíem parlat amb ella, no? En directe. I de fet la millor definició que se diu a Twitter és que és una mena de bar, no? De fet és un bar de borratxos, no? Que diuen. I què seria de la literatura universal sense els borratxos, no? Pensem en Hemingway, en Scott Fitzgerald i en Truman Capote, i així en casa nostra pues, perquè no volem posar noms, no? Pensa que és possible fer literatura a partir de Twitter? És possible. M'interessava o m'interessa? No m'interessava gens i ara m'interessa una miqueta més. Pensa que hauria de provar a fer literatura? Pensa que sí. I pensa que és urgent que la fem? De fet, pensa que és urgentíssim.